A l'Estira la Llengua us volem donar un cop de mà per aprendre a parlar i escriure millor el català, però això sí, passant una molt bona estona. Però també us demanarem un compromís a favor de la defensa de la llengua. Estira la Llengua. Dilluns, de 6 a 7 de la tarda, al 94.2 de l'FM. Ràdio i Televisió d'Andorra.